Soc Esther, la propietària de Cuina Ester. A Cuina Ester som geoparc perquè ens agrada utilitzar productes del territori en la mesura del que podem i promocionar els productes d'aquí. Per mi territori és paisatge, és cultura, és productors, és gent i tot això és el que per mi conforma el territori. La llista de coses a veure o a fer seria interminable perquè tenim gastronomia, tenim BTTs, tenim romànic, tenim geologia, tenim paisatge, tenim moltíssimes coses. A Cuina Ester som geoparc.